Cal que és meva. Ara, només em falta dona Miliana, però aquesta sordeja. Ni em sentirà quan li digui ni m'entendrà quan li expliqui. Com ho podria fer? Rumia, senyor Canons, rumia. Calla, potser sí. Si fia bé, li faré lligar un cordill a la mà i el llistaré que surti per sota la porta. I aleshores, per avisar-la, ja la tenim aquí. Visca la bresca! Bona nit i bona hora. Passa, que hi ha malalts. Que totes les de nit ja són a descansar. Que és hora d'anar a descansar. I vaig com vull. Que totes les senyores ja són a dormir. Ja ho sé que és hora d'anar a dormir, però per això pago, per fer el que vulgui. Vostè mateixa. Vostè es queixa de que jo em queixo. Si no dic per res, això que si parlés... Que li haig de descobrir un secret. A vostè sola. Perquè he vingut sola. Val més anar sola que mal acompanyada. Que li haig de dir un secret. No, dona, és un ditxo popular. Vaja, prou. Prou? Sí, i neva. Doncs quan he vingut estava ben serena. Hasta es veien les agudes. Aquesta em desfarà tot el lío. Vol fer favor de venir amb mi? Que se m'ha d'anar a dormir, vostè mateixa. No, vingui un moment, vingui. Prou que l'entenc. Li acabaré d'explicar tot, vingui. Ai, no sé pas què vols. Passi, passi. Quines confiances. No, dona, no, passi.